Tària. Ya esto, vaya trabajo. Va. Vinga, vinga, cap aquí, cap aquí. És per aquí, per aquí, per aquí. Sí, sí, passa, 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 passa. Espavila, quatre. Ai, no crec que Ah, ja t'ajudo, ja t'ajudo. La cuatro. Que sí? Ya. Ah, vale, vale, vale. Ai, bueno, està molt bé aquest teatre, eh? Ai, sí. Està molt bé, és molt maco. Míralo, qué bella gente. Eso. Sí, sí. M'agrada aquest teatre, eh? Sí. Hay luz Roja. ¿Qué pasará aquí hoy? Molta A luz veure, roja. de seguida. Vinga, va. ¿Qué tal esta gent? Que ja és tard, eh? Vinga, va. Ah, sí. Bueno, bueno. Ya. Hem de començar, que estan esperant. Ai, Marc, perdoneu, home, que estem esperant i ells també, eh? Perdoneu. I comencem! Benvinguts i benvingudes al nostre espectacle. Nosaltres som la companyia Sèpia, la Maleta. La maleta! I estem molt contents de que esteu aquí i sobretot us agraeixo moltíssim que m'hagueu vingut a veure. Gràcies! Gràcies! Ai, perdó, a veure'ns a tots, a tots. A tots, a tots. Així que res, moltes gràcies per estar aquí i comencem. Ai, que em toca a mi, Carla. Sí, bonica. És que ja sabeu que soc becària i avui és el meu primer dia d'actriz. I que el cor em fa així pum-pum, ja ho És sabeu. tan bona. La Carla l'admiro tant perquè és una actriu de cine, de teatre, de tot. I la Carla De tot, de tot. Sí, de tot. M'he deixat alguna cosa bonica? No, crec que tot. Bueno, si em poso a pensar, segurament sí. Però bueno, continua, continua. D'acord. Doncs la Carla sempre m'anima molt i em diu: Cuca, tu Sí. un dia ho podràs fer bé. Ara pots fer poquet a poquet, com els gargolets, com les formiguetes. Dius, passet a passet, has començat per becària, aguantant papers. I després podràs fer d'aquí 30 anys, em diu, eh? I jo penso, uau, d'aquí 30 anys d'actriu secundària. Estic tre contenta. I avui, doncs m'ha dit, avui, Amélie, faràs un paper terciari o quaternari. I jo estic contenta, perquè avui esteu a l'espectacle d'una companyia internacional que ha viatjat per tot el món, Tot el món. tota Europa, Tot el món. el món ja ho he dit, no? Sí. Àsia, Europa, Àsia... Bueno, això per tot el món. I avui presentem un gran espectacle, un gran concurs! ¡Ole! ¡Sí! ¡Hemos llegado! Ai, que he dit alguna cosa que no Que no veus que no se n'enteren, no saben que han vingut a veure un concurs. Un moment. No saben, mira A quines veure cares, si ens no hem veus. equivocat de dia, un moment. Ah, que sí, que Un moment. sí. La gira de París, no? A l'estrena de Nova York, no? El casino de Monte Carlo, no? Mollà, som a Mollà, oi? Som a Mollà, Sí, que sí. sí. El Gran Teatre de les Faixes. Sí. Dissabte, 31 de maig. Sí, és aquí, va, endavant. Bueno, doncs els expliquem. Ah, doncs ja els explico jo. Sí? Endavant. Vinga, Molt va. bé, doncs bé, en primer lloc, moltes gràcies per ser aquí i disculpeu aquest petit retras de 9 minuts 33 segons que hem tingut, Bueno. però és que la companyia de transports la cosa no acaba de funcionar. Bé, doncs esteu a punt de presenciar el gran concurs de teatre de les Faixes. Sí, sí. ¡Ole! ¡Ole! Aquesta companyia representarà una sèrie de spoilers, és a dir, fragments, petits fragments d'obres teatrals, i vosaltres haureu d'encertar el títol. Exacte. Vosaltres haureu d'encertar el títol de l'obra. Sisplau, no digueu res fins que no haguem acabat i soni la campana. El qui encerti el títol tindrà un premi. No tenim un gran pressupost perquè l'Ajuntament de Mollà no afluixa la mosca. Però estic segur que els premis que tenim preparats us agradaran. Segur. Segur que sí. I què representarem? No ho sabem.
ho heu de dir vosaltres. Sí senyor, mira, ara repartirem una sèrie de paperets i vosaltres, sisplau, haureu d'escriure el títol d'una obra, ¿vale? Pot ser una obra de teatre, Nosaltres. de cinema, un conte, el que vulgueu. Una cosa que vulgueu que nosaltres representem. Després recollirem els paperets, els posarem a dintre d'una bossa i els anirem traient un per un i anirem fent les representacions, així de fàcil. Està entès? Així de fàcil. Vinga, endavant. Un moment, els hem d'explicar les normes d'higiene, no? Ah, Hi ha molt unes important, normes molt d'higiene. important, sí, sí. La primera norma, el que vulgui escriure la nota, l'obra, la pel·lícula, el que vulgueu, sobretot les mans ben netes. Si no les teniu netes, m'ho demaneu que et portem gel hidroalcohòlic, portem guants, portem de tot. I una altra norma molt important, el llapis. El llapis és per escriure en el paper. Per escriure. Res de posar a l'orella, res de xupar, res. Escriure i prou. Entesos? Y por favor, me recomano algo muy inspirado, tipo Shakespeare, un libro clásico, una obra maestra de algunos Shakespeare. Algo... ¿Qué pasa? ¿Que te has venido arriba o qué? Que yo eso no lo hago. Bueno, Esto 4, venga, cansa va. mucho. No, no. Después de tantos años. jo passo. Està cansada. Bueno, va. A tirar paperets. Vinga. Vinga, va. Paperets. Muy bien. A ver, sisplau. Estos chicos que han inspirado. Qui vol escriure per aquí? Allà! Molt bé! Què fas aquí? Que no sé qui Dóna'm el donar-li. paper. Oh! Sí, ha nascut cansada aquesta noia, eh? 4. Ai, de veritat. Què? Que no sé qui donar-li. Ai. Bueno. Écolos, aquí tenemos. Ara va dir alguna de la bossa. Que aquesta és la bossa. No? Que sàpiguen. Paperets. Va, més paperets. Venga, va, espabilados. Va, Meli. No t'entretinguis, vinga. Oh, muy bien. Gràcies. Quants col·laboradors, Moltes gràcies, La gent en sap molt, Em Saben, sap molt. saben, Aquí a es que Mollà som hay una molt cultura de Jo ho he vist de teatro. seguida, Sí, sí. Aquí, aquí. Sí, sí. Molt bé, molt bé, molt bé. Gràcies. Voilà, muy bien. Doncs treu el primer Jo, paperet. jo. Ai, perdó. Venga, va. Bueno, doncs, preparats? Preparades? Estem preparats. Vinga, va. Que moment més emocionant, Vinga. I mentre es preparen els meus companys i les meves companyes, us explicaré el regal, el superregal que farem a la persona que endevini quin ha sigut aquest spoiler, d'acord? I bueno, això, oi que sembla una funda d'ulleres normal i corrent, de la pila? Doncs no, perquè aquesta funda era on posava les ulleres el Tom Cruise a Top Gun, i serà per un de vosaltres, sí. Spoiler número 1. Acció! Bueno, potser que anem començant a fer la casa, no? Uau, i si juguem una estona? Jo no tinc ganes ara de fer la casa. Mira, el teu germà porta tot el matí fent Ja, la perquè ell és casa. un espavilat, jo estic cansada.
Sempre està cansada. Bueno, va, doncs juguem una estoneta. Va. Vinga, va. Som-hi. Què fas? Com un... Vale, Vinga, va. juguem, vinga. ¿Quién teme al lobo feroz? Al lobo feroz. ¿Quién teme al lobo feroz? Al lobo feroz. Mira, jo no estic tranquil·la. Hem de fer la casa ja, perquè si no se'ns farà la nit. Bueno, doncs fem-la. Jo vaig a fer-la aquí, me vols ajudar? No, jo vaig a fer la meva que la teva costa. Bueno, doncs jo la faré. Doncs ja està. Ja està. Toc! Collons de material. Coll! Toc! Toc! Això no fot soroll ni fot res. Toc! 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 Qui hi ha? El llop, que se't ve menjar. Sí, home. Obre la porta, si vols. Jo no l'obriré. Doncs bufaré i aquesta casa de palla m'enduré. Bufa. Hòstia, doncs sí. Collons de les orelles. Jo n'he anat al porquet. Cony de porquet. Toc. Però què fas aquí? Hòstia, aquell que em segueix, el llop. Mira, tota plena de palla, Vols, tot si m'ha tirat la casa. Tanca la porta. Toc! Toc! Qui hi ha? El llop, que se'ls ve menjar. Doncs marxa, que no et volem aquí. No t'obrirem la porta. Doncs bufaré i la casa de fusta m'enduré. És de fusta, no passa res. No la tirarà. Ostres, s'ha bellugat, Sí, una mica sí, A veure... Com he de bufar? Ostres, sí que l'ha tirat! Bueno, que difícil, jo no ho sabia endevinar. Bueno, aquí avui ja som molt llestos, Jo sí que hi ha algú que ho ha adivinat. A veure, qui ho ha adivinat? A veure... Anem pel següent. Sí. Adelante. Collons! Cal. Què li passa a aquest paper? Passa res. Muy bien, al fin algo interesante. Empezamos. Que no hi ha premi avui. Que no hi ha Sí, Que no hi ha premi. Ara ho ensenyo. Va, a poc. Ai, què es fa quan passa aquesta cosa? Perquè jo, com que soc becària, si no sé pas què fer ara, Ah, ja arriba, Aquí ara he d'explicar el premi. Quins nervis. Aquí com a premi, bueno, de fet, aquí mentre anava a col·locar amb la gent, ho he trobat, perquè ningú m'havia dit que s'havia de donar un premi, però bueno, he trobat un tros de l'entrepà que el Rovelló es va deixar per als pastorets. O sigui que si algú endevina aquesta magnífica obra que farà ara, tindrà aquest tros de mig entrepà i... L'entrepà. És el que he trobat, tu. De veritat. De veritat. Spoiler número 2. Acció. ¿Ser o no ser? Ostras, esto no. Esto no es. Ok, otra vez. ¡Basta! Dime que baile. ¡Baila, sardo! Ay, no puedo. ¿Gogo? Ay, por fin has vuelto. Estoy maldito. Pero, ¿dónde has estado? Hasta el borde del barranco. ¡Vienen! ¿Quiénes?
No sé. ¿Cuántos? No sé. ¡Ah! ¡Ah! Ya lo sé, es Godot. ¡Es Godot! Estamos salvados, Godot. Ven, ven. ¿Pero dónde vas, Godot? Ven para acá. ¡Godot! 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 ¡Ay! ¡Ay, Godot! ¡Godot! ¡Ay! Por fin has regresado. Estoy condenado ¿Has ido muy lejos? hasta el borde del barranco. ¡Ah! Ya lo comprendo. Estamos sobre una plataforma. Estamos servidos en bandeja. También vienen por ahí. Estamos rodeados. Estamos rodeados. ¡Mira aquí! Por ahí no hay salida. Ven, ven por aquí. Aquí no hay nadie. Ven, ven. Ay, ¿no quieres? No, no, no. Gogo, creo que lo único que puedes hacer es desaparecer. ¿Y dónde? ¡Ah! ¡Aquí! ¡Detrás del árbol! Escóndete aquí, detrás del árbol. ¿Del árbol? Sí, rápido, rápido, aquí, detrás del árbol. Aquí no te ve nadie. No. No le ve nadie. Ah. Decididamente este árbol no sirve para nada. ¡Pero te has vuelto loco! Ostras, he perdido el juicio. Perdón. Perdón. Bueno. Ya está. Y ahora verás. Dime qué hay que hacer. No hay nada que hacer. ¿Cómo no? Ya, tú tranquilo. Tú, ponte aquí, aquí. Y mantén los ojos bien abiertos. Y ya también, mira, allá, bien abierto, ya. Eso. Eso, hombro, como los viejos tiempos. Eso. ¿Ves algo? ¿Cómo? ¿Ves algo? No. Ay, yo tampoco. Te habrás equivocado. ¿Qué? ¡Que te habrás equivocado! No grites, tranquila. Oh, perdón. No, perdona tú. Oh, ¿que te he cortado? Sí, no, al contrario. Vamos, incumplidos. No, por favor, acaba tu frase. Oye, acaba la tuya. Bueno, no sea testarudo, por favor. ¡Miserable! Eso es un temoros. ¡Capullo! ¡Capra! ¡Imbécil! ¡Capra destrozzo! ¡Gilipollas! ¡Pirlata! ¡La madre que te parió! Ahora reconciliémonos. ¡Oh, Gogo! Didi. ¡La mano! ¿La mano? Sí. Sí. Y un abrazo. ¿En tus brazos? Aquí dentro, sí, Gogo. Venga. Ay. Ay, qué bien se está cuando uno se divierte. ¿Y ahora qué hacemos? Mientras esperamos. Mientras esperamos. Ay. ¡Ah! Ya lo sé. Gogo, hagamos, si eso, nuestros ejercicios Nuestros movimientos de flexibilidad, de relajación. de rotación, De relajación. para calentarnos. Para tranquilizarnos. Venga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya no puedo más, estoy cansado. Oye, es que no estamos en forma, ¿eh? No. Oye, ¿y si hacemos
mejor nuestros ejercicios respiratorios. No, yo ya no quiero respirar. Ya. Pues... Ya está. Podemos hacer el árbol para el equilibrio, así. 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 Ey, Gogo, te toca a ti, Sí, también. voy. Oye. Ay, que no aguanto. ¿Tú crees que Dios me ve? Hay que cerrar los ojos. Dios, ten piedad de mí. Oye, ¿y de mí? ¡De mí! ¡Ten piedad de mí! Oh. Gracias. Bueno, qui ho ha endevinat? Qui endevina quina obra és? No veig cap mà aixecada, A veure... Doncs no, aquí no veig res. Allà darrere, quina obra és? Sí. Em sembla que no, Segur? ¡Un genio en la sala! ¡Muy bien! Vinga, va. Següent Anem paperet. pel següent paperet. Venga, Cuatro, con toda la tranquilidad, por favor. Claro, tu sin prisa. Tú tranquila. Tranquilo. Vai. Vinga. A veure què sortirà. Que no veig res. A mi me sembla que em torna a tocar sortir perquè no sé si hi ha premi. Que hi ha premi en aquesta obra de teatre. Sempre jo que soc la becària aquí em trobo que no sé què fer. Els altres cansaven. Jo. Com que ha nascut... Jo. Ha nascut cansat aquest home. Jo. Sí. És que són moltes coses. A veure, el premi és... Sí, que n'hi ha premi, clar, que n'hi ha de premi. El premi que jo us ofereixo és... Espera. Espera. A veure. Aquest xiclet, que és el que masticava el Michael Jackson la primera vegada que va fer Thriller. Vale? Llavors, el que l'encerti s'emporta aquest xiclet, que també l'he masticat jo, Vull dir que... Què passa? 4, sisplau. Què? A veure, Pues si no quin tinc res fàstic. més. Un xicle? No per l'amor de Déu, no tens una altra cosa per donar-los? No. Sí, a sobre. El tiraré, si et No hi ha sembla. ningú que porti alguna coseta per donar-los a aquesta gent. Jo he entregat el tros d'entrepà. Jo, sí, que puc fer-ho jo? Aquesta mona, de veritat, És becària per el Juanma, Té molt de futur. Sí. Això és molt emocionant de donar un regal. Bueno, jo tinc un regal molt especial, perquè vosaltres ja sabeu que la meva mare i el meu pare no volien que fes d'actriç. I em van dir, nena, com que tu tens les cames molt llargues, pots anar a fer de jugadora de bàsquet. I jo vaig dir, bueno, a part de fer de becària, jugadora de bàsquet. Bueno, i em van enviar allà als Estats Units. I allà, bueno, vaig conèixer, sabeu qui vaig conèixer? El Michael Jordan! Uau! Amb una pilota de bàsquet aquí. I em va fer un regal. Em va regalar, mireu, la seva bossa d'anar a comprar el pa. I aquest serà el vostre regal. Que sí que és bonic? És preciosa. Endavant. Sí. Pues era millor el xiclet, que vols que us digui. Home, 4, no sé jo, no sé jo. Bueno, va, Aquí va. col·loqueu-vos. A veure, ja. Vinga, va. Bueno, esteu col·locats o no? Bueno, jo, això. Acció! Espereu-me, Hòstia, va. Anda mal humor. Hòstia. Cariño, agárrate a la barandilla. Sí, cariño. Eso. Avanza, sube. Eso. ¿Confías en mí? Confío en ti. Muy bien. Pues suelta tus brazos.
Abre los ojos. A veure, sabeu què? Que durant tota aquesta estona que hem fet aquesta obra, que qui l'ha endevinat? Qui l'ha endevinat? A veure, per allà. Molt bé! Però penseu una cosa, jo he pensat, sabeu què? Avui és un dia molt bonic i tots m'agaixeu molt d'amor, que sí? Doncs repartirem bosses per tothom. Uau! Quina sort! Maurici, hola, parla. Vinga. Bosses per tothom, no us queixareu pas, Una miqueta més per aquí. Jo m'ajudo. Bosses per tothom! Que Estàs cansada? bonic! Oh, que bé! Molt bé! Ha sigut un moment molt bonic. Molt bonic, un aplauso per la dansa! I aplaus, si no parem. No, sí. A veure, següent paperell. Anem a veure quina és la pròxima obra que farem. A veure, un moment. Esteu nerviosos? Ai, sí, molt. A veure, atenció. A veure. Vinga, preparar-se. Molt bé. Bueno, doncs, mentre els artistes es preparen, jo us explicaré quin és el premi que s'endurà la persona que encerti el títol d'aquesta obra. Bé, és aquesta magnífica bossa. Aquesta bossa no és una bossa qualsevol. Aquesta bossa la vaig trobar a l'hotel Grand Palace de Nova York, quan vam anar fa uns anys a fer la gira, us en recordeu, eh? I tant. Doncs bé, a l'hotel Grand Palace vam coincidir amb el Woody Allen, aquest fantàstic artista, aquest fantàstic director de cinema. Doncs bé, estava allà al mateix hotel que nosaltres. I es va descuidar aquesta bossa en una butaca de la recepció. Jo la vaig agafar, no vaig dir res a ningú i des d'aleshores que la tinc a casa. Em fa una il·lusió. I mireu, encara fa. Aquella olor del Woody Allen és fantàstic. Me l'estimo molt, eh? Doncs bé, aquest és el premi per la persona que encerti aquesta obra. Vinga, endavant, doncs. Espereu. Encara no, Andy, espavila, eh? No em toquis el que no sona. Collons, després diuen que sóc jo. Que no aguantarem tants nervis. Estàs a punt? Sí, Ok. ja podeu començar. Ja? Tu també, reina? Espera, un moment. No, sí, ja ho veuràs tu. Un moment, Espera. És que és que bonica la Carla, eh? Estic bé? Sí, és perfecte. Vale, ja. Vale, vinga, hala. Spoiler. Surt al mig, Ai, Juanjo. perdó. Oh. Faig l'osa tot arreu. Oh. ¡Qué palacio tan bonito! Atreyu, ¿por qué estás tan triste? He fracasado, emperatriz. No, te equivocas. Lo has traído contigo. ¿A quién? Al humano, al niño de la tierra, al que va a salvarnos a todos. Pero, a ver, entonces, ¿tú ya sabías lo del niño humano? Perdona, me ofendes. Yo siempre lo he sabido todo. Pero,
He estado a punto de ahogarme. Perdí mi caballo y casi no pude escapar de la nada. ¿Todo? ¿Todo para qué? ¿Para descubrir lo que tú ya sabías? Era la única manera de ponernos en contacto con el niño humano. Y yo no me he puesto en contacto con ningún niño humano. Ya lo creo que sí. Ha sufrido contigo. Ha pasado por todo lo que has pasado tú. Y ahora está aquí, muy cerca, escuchando cada palabra. ¿Qué dice? ¡Ay, cuántos truenos! Sí. Entonces, si está tan cerca, ¿por qué no viene? Sabía. Ay, estos truenos. Me estáis cortando un poquito el rollo, ¿eh, truenos? Porque a él aún no sabe que forma parte ya de la historia interminable. ¿La historia interminable? ¿Qué es eso? Del mismo modo que él ha vivido tus aventuras, otros pasan por las suyas y estaban con él en la librería del doctor, Ay, qué cosa. del señor Coriander, cuando aquellos niños lo perseguían. No puede ser, es imposible. Y estaban con él cuando cogió el libro con el símbolo de Laurin en la portada. Y es en el que está leyendo ahora su propia historia. No puede ser, no pueden estar hablando de mí. Pero, emperatriz, ¿qué va a ocurrir si no viene? Que nuestro mundo desaparecerá. Y yo también. Bueno, a ver, emperatriz, no hay para tanto. Eso no va a ocurrir. Sí, porque es que todavía no se da cuenta de que solo él es el único que puede impedirlo. Y que un niño tan pequeño pueda ser tan importante. Hablan de mí. Entonces, ¿sabes lo que pasa? Que quizás no sepa lo que tenga que hacer. Ah, ¿Qué tengo que hacer? solo tiene que darme un nombre nuevo. En realidad, él ya lo ha elegido. Solo tiene que gritarlo. Esto no es más que un cuento, es solo una historia. ¡Atreyu, no! ¡Atreyu! ¡Bastian! ¿Por qué no haces realidad tus sueños, Bastian? No puedo. Mi padre me dice que tengo que tener los pies en el suelo. ¡Grita mi nombre, Bastian, por favor! De acuerdo, lo haré. Haré lo que estoy soñando. ¡Hija de babona! ¿Por qué está tan oscuro? Al principio siempre está oscuro. ¿Qué es eso? Es un grano de arena. Es lo único que queda de mi gran imperio. ¿Fantasía ha desaparecido del todo? No, te equivocas. Fantasía puede volver a hacerse a partir de tus sueños, Bastian, si tú lo deseas. ¿Cómo? Dame la mano. Dime, ¿qué deseo vas a pedir? No lo sé. Pero si no lo sabes, fantasía nunca volverá a existir. ¿Cuántos deseos puedo pedir? ¡Uy! Todos los que puedas. Y cuantos más, mejor, porque fantasía se hará más y más grande. Entonces mi primer deseo es... ¡Las campanas a Navarra! ¡Gracias! ¡Qué deseo más Fantàstic! Uau! Molt bé, nena, molt bé, molt bé. Bé, em sembla que estava molt fàcil. A veure, qui sap el títol d'aquesta obra? A veure, tu! A veure, algun altre que sàpiga el títol? A veure, què dius? A veure... Pero, No, Somos para aquí no vamos a ya, adivinar, ¿eh? a ver, otro que sabe el mismo título que el del fondo, a ver. ¡Ah, muy bien! Este es un timo, muy bien. Molt bé, doncs anem a Va, treure, següent paperet, següent paperet. anem a treure un altre. Sí.
No veus? No veig res. Home, posa per aquí, dona. A la que s'ha de veure, sobretot, és a mi. Sí, dona, sí, porta al davant. Angrid. A veure, a Penseu veure. esperar o no? Deixa'm que remeni bé, deixa'm que remeni bé. Reina, reina! Barreja, barreja. Ja? Vinga, va. Esto. Però què ha sigut? Esto no, es imposible. T'has estat prenent el peu, o què? Per això? A veure, això nosaltres no ho fem. I jo menys, Això no ho fem. I la persona que s'hagi atrevit a escriure això, que per cert, ja sé qui ha sigut. Ja sé qui ha sigut, perquè té reposició. Qui ha sigut? Qui ha sigut? Ha sigut... Aquell. ¿Aquel? Oye! ¿Qué es esto? A ver, a ver. A ver. Aquí, aquí. Sí, però... No, escolta, jo, si s'escriu això... A veure... És tan atrevit que ho faci ell. Cada xulito, cada xulito. Sí, no, posarà. Tu saps el que has Molt bé. Jo sé. Apa, doncs vinga, va. Apa, Vinga, va. Vinga, a veure si encerts tant. Però... Acció. Dolores! Dolores! ¿Por qué estás empapada? Ya estás en casa, cielo. ¿Y los niños? Es sábado. Los sábados no abren el colegio. No. ¿Qué has hecho? No. ¿Qué has hecho? ¿Qué has hecho, Dolores? Por favor. Espectacular, Sí. Espectacular. Carai, què ets tan sape? Guau, hay otro que se atreve. Ja parlarem, d'acord? Sí, ja parlarem, Sí. Un bon fitxatge aquest. Gracias. Sí. Està adoniat, Déu-n'hi-do, Després d'aquesta... ¡Qué patos! Sí. Després d'aquesta meravellosa interpretació d'aquest espontani que no coneixem de res, és que... És difícil, No. A mi m'ha quedat el cor. Jo ja plegaria ara després d'això, Sí. Hòstia, Potser que pleguem ja. quin nivell, No, doncs continuem, Ah, la persona que hagi encertat aquesta magnitud, el regal també està a l'alçada. Fa un temps vam estar de gira per Madrid, us en recordeu? Vam estar per Madrid també, sí. I vam estar a l'Hostal Royal Manzanares. I la pròpia Lina Morgan ens va regalar aquest sabó. La Lina. Aquest sabó que et deixa la pell la persona. Algú l'ha encertat, el que ha interpretat aquest noi? Ui, que difícil, no? No l'ha encertat ningú? Home, jo potser li donaria al noi, no? Que ho ha fet molt bé. Sí.
Y que tiene la mano tan bruta, igual mira. Igual li va bé, igual li va bé. Però no. Igual és l'únic que ho sap, també. Clar. Molt bé. ¡Ah! ¡Muy bien! ¡Quina sort! ¡Quina sort! Següent Vinga, paperet. Següent paper. Molt bé, molt bé. Va. Ara això. Vinga, va. Molt bé. Preparats? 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 Sí? Preparats? Vinga, va. ¡Al fin, por favor! Muy bien, muy bien. Y ahora toca el premio más místico, más mágico. Al fin, después de los albores de los tiempos, ahora la varita del mago más poderoso del universo. La varita del mago más bueno, Voldemort. No sé, entonces, ¿quién adivinará esta obra maestra? Un clásico, diría, un pequeño spoiler, me lo hago solo para vosotros. Tendrá la oportunidad de hacer desaparecer la Estatua de la Libertad, de construir otro campanario al lado de la iglesia de Moyá, de desaparecer la planta... no, esto no. ¿Estamos listos? Sí, perfecto. Ok, a ver quién se lo ganará. Perfecto. Ok, todos listos. Entonces, ¿preparados, compañeros? Un moment. Por favor, por favor. És important, No, això, claro, tú eres lo Perdona, más importante. Estic bé? Sí, està Sí, fent. perfecto. Ara. ¡Spoiler, vamos! No us serà pas difícil la victòria. Vostra destresa lluirà com sempre, sobre el món desacert com una estrella, de la nit bruna enmig de les tenebres. No feu broma, senyor. De cap manera. Oh, Rick, dona'ls els estocs. Ja vaig. Vingui. Hamlet, no ignores les lleis? No, senyor rei, ben conegudes les tinc. Ja heu apostat per al més dèbil. No tinc cap por de perdre. La destresa de tots dos conec. I encara que l'Aertes hagi guanyat i mort, la nostra glòria serà més gran. No em va bé, pesa massa. Ai, Disculpi. Aquest és bo. Són igual tots? què en dubte? De copes de bon vi pareu la taula. Si Hamlet dona dues estocades i para la tercera de Laertes, que descarreguin de pressa els canons de les torres reials. Jo voldré veure la salut de Hamlet. I dins la copa hi posaré la perla més preciosa que hagin vist els últims reis de Dinamarca a les seves reals corones. Porteu les copes d'or, que el rei de Dinamarca ara brinda la salut de Hamlet. Vosaltres dos heu d'adjudicar. Fixeu-vos. Ara. A mi, senyor? Estic a punt. Una? No, Calleu. no, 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 no. Que ho diguin, hòstia. Sí, ha sigut una. Doncs anem a per una altra. Espereu. Que vull veure. Hamlet, aquesta perla te l'ofereixo i amb ella li brindo des d'ara a ton triomf. Doneu-li aquesta copa. Esperiu, vull donar-li s'estocada. Som-hi. Una altra? Què hi dieu ara? Ho confesso, m'heu tocat i és bona. Nostre fill guanyarà, no hi ha dubte. Ai, Hamlet, mira, té aquest mocador per eixugar-te la suor de la teva front. Com és molt robust, se cansa. Gràcies, I a senyora. més ara, la reina brinda per la teva fortuna, Hamlet! No beveu, què heu fet? Perdona, jo tinc set, vull veure. L'enverinada, però no té remei. Jo no veuré, veuré després.
Té, Hamlet, vull anar, que vull ser jo la que t'aixugui la suor del teu front. Veiem si ara l'encertaré. Jo crec que no. Ai, sento que la consciència em crida que no ho faça. Anem per la tercera, amic. Penso que fins ara només volíeu jugar. Sí, doncs ara veureu. Ni per un ni per l'altre, són tan bons els dos. Va per vos aquesta. Separeu-los, ho prenen massa al viu. No, un altre cop. Mireu la reina. Tots dos ferits. Laertes, com ha estat això? He caigut en el meu propi parany. Em moro de ma pròpia traïdoria. Què hi passa a la reina? Ai, filles d'esmaia, veure't ja ferit. No! Mentida! Mentida! És la copa! És la copa, estimat Hamlet del meu cor! He mort! He mort! He mort! Oh! He mort! Enverinada! Traïdoria! Tanqueu les portes! Els traïdors, busqueu-los! El traïdor és aquí. Hamlet, et queden pocs moments de vida. A la mà tens l'instrument de la teva mort, la punta enverinada. No hi ha medicina al món que ens pugui guarir. Amb ella també m'has ferit a mi. La teva mare ja ha begut les medicines. I jo ja no tinc esma. El rei és el traïdor. Encara hi ha veria la punta? Doncs que les metzines facin son efecte. Traïció! Traïció! Guardeu-me, amics meus tots. Tu, incestuós i lladre. Espera. Ah, encara no, ara. Tu, incestuós i lladre criminal, beu també de la teva copa i acompanya la meva mare. Però vigila amb la perla, no se m'ennueguis, eh? Oh, jo ja tinc prou amb el xiclet. Prou. És càstig merescut. Ell mateix preparava la beguda. I ara, Hamlet, oblidem-nos de tot. Que la mort del teu pare i la meva no caiguin sobre de tu, ni sobre de mi i la vostra. Déu te perdoni. I seguiré. Jo em moro. I a tots els que contempleu és espectacle que us emplena d'esglau i palidesa, jo us diria, més mai, que el temps em manca. I és que la mort és un ministre que no espera. I quan l'estona ha arribat, jo us diré, més no us puc dir. Tu sí, Horaci, tu que viuràs, digue'ls a tothom tot el que ha passat, les raons que m'han mogut amb la conducta. Digue'ls la veritat. Jo no puc viure. Jo tinc en l'ànima una profunda tristesa i encara queda varia dins de la copa. Dóna'm la copa. Per Déu t'ho prego. I Horaci, car amic, si aquelles causes que m'han portat aquí quedessin secretes des d'avui, com podria esborrar les taques, si taques, que quedaran després de la meva mort? I si algun moment vas estimar-me, triga uns 5 mesos a venir a mi i allarga la càrrega fastigosa de viure en aquest món de misèries. I conta'ls a tothom una història trista. Horaci, jo em moro. Ja el verí m'ofega. No em deixa respirar. No viuré per poder saber les noves d'Inglaterra. No em queda més que el silenci etern. The rest is silence.
¿Lo hacéis por la varita o por adivinar la obra? Tú has levantado la mano todas las veces, dime. ¿Te la sabes? ¿Tienes un spoiler? Dime. Molt bé, al fin. Shakespeare ha ganado otra vez. Muy bien. Demasiado poder por el niño, así que no pasa nada. Vosotros tranquilos. Así que seguimos con el gran juego. Endavant! Endavant, vinga, següent paperet! Següent paperet. Acosteu-vos, acosteu-vos. A veure què sortirà. Satxan, satxan.